Ciutadella demana al Ministeri de Justícia que reservi una partida dels pressupostos de 2018 per l'edificació d'uns nous jutjats al municipi. Després d'una llarga tramitació, l'Ajuntament ja està en disposició de cedir els terrenys de Santa Rita i vol accelerar els tràmits perquè s'hi puguin ubicar les futures dependències judicials. Així ho ha fet saber en un escrit que convida els representants del Ministeri a visitar el solar de 6.000 metres quadrats i tancar, com més presta millor, el conveni de cessió. Demanar que en el pressupost 2018 s'inclogui alguna partida per poder començar a fer front en el procés d'edificació d'uns nous jutjats aquí a Ciutadella.